En la temporada anterior de Generació Perduda... Hola. Benvingudes a Generació Perduda. Doncs bueno, vinc aquí a explicar-vos una mica una reflexió que he tret arrel d'una anècdota, no? Estudiants campaneres, artistes faranduleres, científiques, supervivents i totes les que no us identifiqueu amb com us guanyeu les garrofes. Però ai las, que aquests temps cofois han sigut abruptament interromputs per la descoberta d'una nova realitat. Pues tendrás una casa, una pareja, un matrimonio estable, un hijo y pues bueno, y luego ya la tumba, el resto no tiene importancia. Sí, Generació Perduda, un cablet radiofònic pensat al bateria a la dutxa, el podcast nepotista que t'acompanya en la soledat. I el que sí que té a veure amb el fet d'anar a viure al camp o al poble. Ja m'ha promès que no ve a reclamar el Dia de l'Hombre. Home, em doneu un micro i jo torno? Necessito impuls a la meva vida, perquè se m'acaben literalment el caset del meu cap. L'existència d'un altre programa a ràdio també conegut amb el nom de Generació Perduda. Qui són els grans vocalistes catalans d'ara? I a la dutxa! Estic fet caldo, Elles tenen un programa a ràdio amb emissió en directe, mentre nosaltres som només un humil podcast. Com si ell no tingués fotos de postureo, Cuidadito, que jo n'he vist unes quantes. Sempre escoltar-te com estàs, com et sents, i a partir d'aquí preguntar-te què t'està passant. L'experiència dilatada, m'agrada molt, no sé quin nom posar-li a la meva generació. Que la gent interactua com si a l'altra banda no hi hagués ningú. I Generació Perduda ara se'n va de vacances fins l'octubre, més o menys. Visca Generació o Generacions Perduda. Visca! Doncs sembla que al final no vam tornar a l'octubre, hem trigat un xic més. Concretament, 2 anys. Hem hagut d'esperar pacientment, amagades com panteres entre els matolls de la sabana fins que arribés el nostre moment, o, com diu la cançó de Manel, esmolant la destral de Guerra en la fosca. Tot i que nosaltres no la volem fer servir per la guerra aquesta destral. Som gent de pau, perquè una destral, com qualsevol eina, també la pot fer servir per crear i no per destruir. Hem hagut d'esperar, en resum, llepar-nos els bigotis perquè les exigències de la vida laboral i o estudiantil, en aquest cas, ens ho dificultaven a més d'altres projectes. Perquè som una generació que fem moltes coses, no creieu? Avui ens acompanyen la Laura Torrella, educadora social, fent un màster en neuroeducació, o ja l'has fet? Ja l'he fet. Ja l'has fet, perfecte. I experta en educació emocional i directora de l'equip CERT i mare, i a les estones lliures, saxofonista a la xaranga Banda Patilla. Benvinguda, Laura. Moltes gràcies. El Pol Tudela, cantautor, director de cors, articulista de Núvol també, el Digital de Cultura, com sabeu, i no sé, em deixo alguna cosa, Pol? Bueno, no, no sé. Ja són prous, no? Déu-n'hi-do, sí. Benvingut, Pol. Moltes gràcies. I també tenim a l'Alma Rodelgo, Bon que dia. està estudiant i treballant també, no sé què més fas. Sí, bueno, és això, començo a treballar ara, però durant el curs estudiant de periodisme, és el meu primer any, així que això, vaig fent coses. Benvinguda, Alma, també. Encantats que estiguis aquí amb nosaltres. Però, en resum, som una generació que fem moltes coses, no? O què? Com ho veieu? Els millennials, sobretot els urbanites, estem molt enfeinats sempre. Sí, el pluriempleio és horrible. He vingut aquí amb un patinet elèctric, que ho demostra, que és l'única forma que tinc per desplaçar-me pel món. I més si treballes a barris pijos que no tenen transport públic. Però sí. Pam! Ja la deixa d'anar. Perdó. Patinet elèctric, tens carnet de cotxe, tu? És que Joder. se m'ha acudit que serà una pregunta que faré a partir d'ara perquè crec que la gent de la ciutat té menys carnet de cotxe. Pues has donat aquí a la línia de flotació. Tinc previst anar a Cuenca per treure-me'l en 2 setmanes. Oh! Això s'està posant de moda. La Laura sí que tens, no? Tu? Jo tinc carnet de cotxe, sí. I molta feina o què? Moltes coses? Jo crec que sempre he fet moltes coses, però jo crec que va començar ja en la meva infància quan feia 25 extraescolars durant totes les tardes i caps de setmana. Vull dir que és una cosa que portem bastant en l'ADN i en alguns moments inclús he pensat que en els moments que
tenia menys feina és quan pitjor m'organitzo i quan pitjor... Això és un pensament de quan tenia 20 anys. Jo crec que ara estic en un altre punt i celebro les meves estones lliures. És que ho has dit, o sigui, està al nostre ADN. Anem a posar una mica en context això de generació perduda. Aviam, jo personalment defineixo una mica la generació amb aquella que es va criar en uns temps de bonança, de flors i violes i romaní, del boom del totxo i de visca al sector immobiliari. I aquella societat va tenir un zènit que va ser de la Barcelona postolímpica, que va ser el Fòrum de Barcelona de les Cultures del 2004, aquí tenim els gots, i que va ser el primer cop, de fet, en la qual hi vaig veure una instal·lació que parlava del canvi climàtic. Anaves per un passadís i hi havia tot de bessura, perdoneu, de brossa al teu voltant, que representava la brossa que una família d'unes 4 persones generava en un any, i va ser com el primer cop que vaig fer ups, que la vida, que en aquest món no tot és guai, no? Llavors, al cap de 4 o 5 anys, va arribar la crisi econòmica i ens va frustrar com les expectatives de futur. De cop vam començar a sentir allò de que no tindríem feina, que la cosa estaria molt xunga i això de que una mica que jo penso que la gent va escollir la carrera o el seu futur a partir d'això, de buscar més l'estabilitat que no allò que realment volies ser. I sorpresa, moltes d'aquestes carreres que potser buscaves per tenir estabilitat tampoc te l'estaven assegurant. No sé si és el vostre cas, Pol, tu estàs estudiant una segona carrera també com jo? Sí, jo ja sabia que em moriria de gana i efectivament es compleixen les expectatives en aquest sentit. Tranquil·litat. Per tant, vas dir, entre una i l'altra, doncs faig les dues i... Sí, faig les dues i em moro de gana sempre. I igual. Tu, Laura, com ho veus, això? Jo vaig tenir la sort que el que m'agradava coincideix amb un sector que té sortida, tot i que molt precària. Jo vaig estudiar educació social i el sector social, en general, crec que sempre tindrà futur. El que passa que està molt precaritzat, molt precaritzat. És tot molt precari, certament. Sí. Jo conec força gent, potser que és l'entorn en el que em moc, que ha estudiat treball social, educació social, integració social, i sembla que algunes persones d'aquestes realment potser no era la vocació dels seus somnis. I ho van fer potser per això, no? Per dir, bueno, potser no, jo què sé, no seré escriptora, no seré actriu, però d'això, mira, sembla com una feina més normaleta i després es troben una situació molt precària en general, oi? Sí, nosaltres, jo també ara no treballo d'educadora com a tal, tinc la sort de treballar en un altre projecte que em dona com un altre marc laboral. La sort perquè no és precari. Exacte. I perquè també m'agrada moltíssim. Però des d'aquesta feina sí que estic encara molt en contacte amb el món social i treballo directament amb molta gent que està en centres oberts o coses així i, ostres, fa patir, la veritat. Alma, tu no ets millennial, potser com en teoria som nosaltres, ja crec que ets centennial. Com veus això? Perquè tu ja, clar, la crisi del 2008 et va agafar quan tenies 3 anys i per tu, o sigui, aquest món decadent és des de que ho recordes, potser, no? Sí. Jo sí que és veritat que estic molt acostumada a sentir aquesta frase tan recurrent de que ens quedarem sense feina, ens costarà molt més trobar feina i tal, i això sí que és veritat que ho he sentit molt. Però en el meu cas sí que vaig escollir periodisme, crec que per vocació, a diferència de les meves altres amigues, que sí que és veritat que era molt això de quina feina tindrà futur o doncs això, que realment ho feien perquè volien. Però en el meu cas crec que ho vaig fer per vocació. És que igual, si ja saps que cap feina et donarà cap estabilitat, això també et dona més llibertat. Clar, dius, la que a mi m'agrada, això és una mica on vaig, que jo crec que la nostra generació, almenys els del 95, conec diversos casos, jo m'incloc, que vam estudiar una cosa i després vam dir, bueno, perquè no l'altra, no? Sí. I alguns, doncs, no. O sigui, ja és més típic que la comencis i no l'acabis, però fins i tot alguns que l'hem acabat la primera. En qualsevol cas, tota aquesta crisi i tot el que va venir després, evidentment, va produir un trencament del pacte generacional tàcit, que és allò que si estudiaves i t'ho curraves molt, tindries un cotxe, una família, una casa, no? Això que dèiem una mica al resum d'abans es sentia, que ja ho vam dir a l'anterior temporada, i en tot cas, la mateixa crisi del sistema ja va posar això en dubte i ja no ens satisfà només la casa, el cotxe i els fills. No diria tant que volem més, sinó que volem diferent. Crec que un llibre que reflexa aquesta generació perduda com tantes altres és Consum preferent, d'Andrea Genovart, tot i que, i això és opinió meva, potser ho vol encabir tot. Vol ficar totes les problemàtiques, llenades d'olla i pensaments intrusius i neologismes i barbarismes i acaba semblant una mica amb calçador. I una protagonista més amb la que ens tindríem que identificar, però acaba sent una mica difícil d'empatitzar.
Però en qualsevol cas el que vull destacar del llibre és que si Hemingway va retratar la seva generació perduda en una novel·la més aviat bucòlica, no? Amb aquell París dels anys 20, la festa, els artistes bohemis, en el cas de Genobart ens retrata avui dia una visió del nostre present distòpica, decadent, com dèiem abans. Vosaltres com ho veieu? Realment creieu que estem en un present totalment xungo i totalment decadent, o creieu que això potser, no ho sé, a la dècada dels 80 també passava? O sigui, puc dir una cosa? Perdó, I tant. M'encanta, o sigui, quan vaig veure que el podcast es deia Generació Perduda, vaig pensar, clar, és referència d'aquesta gent, no, justament, i em fa gràcia que la lectura de Hemingway sigui bucòlica perquè aquesta gent era gent que literalment estava morint de gana, que vivien en pensions i que a més vivien un període d'entreguerres d'absoluta misèria. Llavors em fa gràcia que la lectura, és que no és la primera persona que ho sento dir, que és o sigui, quan llegeixes la joventut de Hemingway, ho llegim nosaltres, la nostra generació, com algú bucòlic, i penso, bucòlic, bro. O sigui, era la decadència per als seus pares. Allò era molt més precari que la nostra. Això és una mica el que vull preguntar. Realment vivim una decadència tan heavy? No ho sé, és que no ho tinc clar jo. Jo crec que és un tema que no és que la generació estigui perduda. Saps? Crec que estem en un món que és molt complex. Primer capítol, bufetada amb la molt Sí, no, el títol, doncs mira, te'l fots pel Bueno, hem vingut això. No, però en el sentit de que el món està en una situació ara mateix molt complexa, que igual en molts altres moments de la vida també ho ha sigut. Però bueno, és igual, ens toca llegir nosaltres la nostra realitat, no com a mínim a mi que no em dedico a la història. Per tant, no ho porto tant com a la generació. Nosaltres estem fent el que podem amb les cartes que tenim. Sí, i perdó, puc dir una última cosa? I tant. Que no vull sortir-nos del temps, però o sigui, com que en aquest sentit trobo que l'únic, és a dir, la sensació de perduda, a diferència que Hemingway, que era justament una absoluta decadència total de la seva societat, que va viure una guerra i després en va viure una altra, mundials, a més, quan en aquell moment no era habitual, crec que la nostra el que hi ha és una dissonància cognitiva molt bèstia entre el que ens van dir i el que estem vivint. Exacte. Sí. Bueno, no sé. Jo crec que ho has resumit molt bé i crec que després aprofundiràs en això. Jo crec que sí. Molt bé, doncs esperem que us haguem posat una mica en context, hem tingut aquest debat d'aquesta generació si realment està perduda o no. En qualsevol cas, això és Generació Perduda, un cabaret radiofònic pensat al bateria a la dutxa, el podcast napotista que t'acompanya en la soledat. I just had to let them know ain't the end of times yet. I know, but it's getting close. These demons really out to get you, so you better guard your post. There's certain things I could probably let go, but I can't let them take my soul. Bueno, ara que parlàvem de consum referent al llibre, una cosa que li passa a la seva protagonista és que sembla incapaç de connectar amb les altres persones. Laura, tu penses que és típic això en la nostra generació? Que no podem connectar. Que hi ha gent que li costa, no?, connectar. Bueno, jo crec que ens mirem molt al malic, la nostra generació. Tu de fet, vens a parlar avui sobre l'individualisme. Bueno, vinc a parlar, sí, sobre el lloc on es troba la mirada d'un mateix amb la necessitat de trobar-nos amb els altres. Vale. Sí. Doncs, Laura Torroella, amb totes vostès. Explica'ns, Laura. Vale, jo venia amb una reflexió que comparteixo amb vosaltres, que crec que no l'he compartit molt i que em neguiteja una miqueta. Jo em dedico, entre altres coses, a l'educació emocional i faig formació i acompanyament a persones que treballen en el món social, sobretot, i educatiu. I en aquest marc, clar, des de la meva feina, jo porto molt una mirada cap a que és important que cadascú doncs, prengui consciència de com se sent, de com està, de qui és, de les coses que et mouen, no? Tota la mirada cap a l'autoconeixement i portar-ho després per poder tenir eines de regulació, de poder sentir-se millor, de poder estar bé amb la vida. Bé, fantàstic. I això està ara mateix molt en el punt de mira i tenim molta feina perquè està molt de moda ara mateix, no? És un tema que tant en el món educatiu com cada vegada més en general, tothom està prenent consciència de lo important que és que fem aquesta feina, aquest exercici. Aleshores, jo relacionava aquesta tendència, no?, que també està molt vinculada amb que cada vegada més hem trencat la nostra generació, crec, l'estigma en la teràpia, no?, el tabú de la salut mental, crec que també hem fet molta feina en aquest sentit i era necessari,
però estem anant com a l'altra banda de la balança, en què tota aquesta mirada cap a l'autocura i cap a lo important que és jo veure què és el que em passa, ens allunya els uns als altres i ens fa ser més individualistes i portem la importància de la gestió emocional a poder-nos mirar què és el que jo necessito per satisfer les meves necessitats, sense tenir tant en compte moltes vegades el que els està passant als altres. Aleshores, tinc com interès en que això es posi sobre la taula perquè ens responsabilitzem no només del que ens passa a nosaltres, sinó també a la vegada del benestar comú. Vale, o sigui, una mica que som molt individualistes en el sentit de jo necessito això, m'haig de curar les meves cures i no estem pensant que potser a vegades això necessita un temps perquè necessitem donar espai a altres coses o necessita el seu moment concret, que no pot ser immediatament tot sempre. Bueno, és que, clar, el tema de la immediatesa també té molt intríngulis, no?, en aquest aspecte, perquè, òbviament, si jo tinc tots els meus assumptes pendientes de la meva infància, pues no els resoldré d'un dia per l'altre. I llavors som una generació que també tenim molta tendència a la immediatesa. Però no només això, jo ho portava més cap en el sentit de que, més enllà de si és immediat o no, mentre jo m'estic fent càrrec de lo meu, no em puc oblidar de la resta. Perquè quan ens oblidem de la resta ens estem dissociant i ens estem oblidant de que necessitem els altres per poder estar bé. És que el que passa una mica en aquest llibre, la sensació és que a la protagonista li sembla a tothom molt hostil. I com que li sembla a tothom molt hostil, ella acaba sent molt hostil, però com a narradora, o sigui, ella és com un monòleg interior i dius, la visió que té dels altres és molt negativa. Clar, és com... t'acaba caient malament perquè dius que egocèntrica. Llavors una mica crec que va molt d'acord, jo crec que potser l'autora ja està fent aquest exercici expressament, que no és perquè sí, però crec que va molt amb el que dius tu. I una altra cosa que volia afegir és que tinc una mica, mai voldrà venir aquí perquè no vol com exposar-se molt, però que em va explicar com una teoria seva que es va donar que si tu vas a l'antiguitat d'aquí, d'Occident, sobretot del Mediterrani, tot era com molt en comunitat, i en canvi si te vas a Orient, que hi havia com molt més benestar perquè hi havia molt més menjar, per dir-ho fàcilment, molts més recursos, hi havia com més senyals, que per resumir-ho molt, podria posar exemples, però per resumir-ho, molt més senyals d'individualitat, sobretot en el que és el tema religió, és a dir, la religió aquí es vivia en comunitat i allà eren com temples apartats de la ciutat i tal. I ella em va dir que la seva conclusió és que ara que nosaltres tenim una societat molt més en benestar, cada cop tendim més a l'individualisme, perquè no necessitem tant dels altres, no necessitem tant anem a fer comunitat perquè és que si no ens morim de gana. Clar, però és que estem parlant de que som aquesta generació perduda, de que realment aquesta societat és el contrari del que estàs dient, o sigui, no és una societat del benestar. Per tant, sí que necessitem els uns als altres per poder estar bé, perquè al final, si jo, un cas hipotètic, doncs tinc una feina superprecària, una estabilitat econòmica de merda, no tinc xarxa familiar perquè resulta que m'he anat a viure fora, els meus amics estan repartits pel món perquè tothom ha fet Erasmus i ha conegut parelles a l'altra banda del planeta i s'ha quedat a viure allà. Hòstia, com m'ho faig? Necessito crear xarxa i comptar amb la gent que tinc al meu abast per poder sobreviure amb una certa dignitat. Tot el sentit del món, Pol. Sí, és que, perdó, volia dir només una cosa. Es pot parlar o no? Sí, tant. Vale, perdó. És que, o sigui, estic molt d'acord. Crec que hi ha un tema. O sigui, jo sí que he observat. L'any passat treballava en un institut de màxima complexitat fent classes de música i sí que crec que hi ha també un biaix de classe petit. És a dir, sí que sento que en certes classes socials la mirada cap a un mateix no hi és tant, però l'aïllament hi és, almenys des del meu punt de vista, a tot arreu, i la pressa hi és a tot arreu, i aquesta cosa com de no futur sí que sento que hi és a tot arreu. Només com per dir això, que crec que sí que hi ha una mica de biaix de classe, de que la gent de la meva classe social, no m'estic fent aquí ara el super d'esquerres, però vull dir com la gent que som de classe mitjana i tal, sí que és veritat que tenim un discurs més terapitzat que, per exemple, gent de classe baixa, que sí que sento, no sé tu que t'hi dediques, justament, com ho sents, això, però vull dir com... Sí, està clar que hi ha aquest biaix sense cap mena de dubte. Vull dir, qui accedeix a una teràpia és perquè té recursos. També perquè ara mateix no està en el sector públic. Ja, és que és una liada, això. I també perquè hi ha una consciència. Jo crec que també hi ha un tema de classe en la consciència en si mateixa del benestar, de les autocures o de...
Sí, bueno, jo no sé si està en consciència, jo porto una mica piràmide de Maslow, vull dir que si estàs passant-ho fatal per tenir recursos per comprar menjar, doncs igual la teva prioritat no és veure si puc pagar-me una teràpia. Igual, i és que jo també ho porto la família, jo estic convençuda que hi ha pares i mares que estan preocupats pels seus crios, que voldrien portar-los a teràpia però que no poden. Llavors què fas? Resignar-te i tirar en lloc de... perquè no pots estar-te enfadant cada dia perquè no tens aquests recursos. Alma? Sí, és interessant sobre això l'individualisme, que he estat pensant que últimament sí que és molt recurrent d'anar al psicòleg, per exemple, i explicar-li un conflicte, i el primer que et diu és pensa en tu mateixa i has de solucionar això per estar bé amb tu mateixa. I clar, deixa de banda com tota la resta, o inclús amb les teves amigues, quan li expliques un problema, és com que sempre et diuen com no, tu ho has fet bé i l'altre ho ha fet malament. És com fins a quin punt hem de pensar en nosaltres mateixos i no en la resta. Clar, és que aquí és on anava una mica, no? Mira't a tu mateix, a mi em sembla importantíssim. És a dir, jo no puc anar a resoldre un conflicte amb un altre si jo no em miro primer què és el que m'està passant, què és el que m'està tocant i com resolc les meves històries per poder-lo afrontar bé. Però he de voler-lo afrontar i de voler-lo resoldre, perquè si no em quedo amb, bueno, és igual, doncs jo em gestiono el meu i l'altre que el bombin. No? Llavors això tampoc no ens està portant enlloc. No? I també aquesta resposta que tu deies com de les teves amigues, que jo és un discurs que també he sentit molt de no, l'important és que tu miris el que et convé i, ostres, sí que és importantíssim, perquè a més, també venim de generacions anteriors en què l'últim era el que mira les pròpies necessitats. Per tant, ostres, també celebro que això sigui així. Però no pot ser a costa de deixar de mirar el conjunt. Doncs m'han agradat molt totes les vostres reflexions, vaig a dir. En qualsevol cas, moltes gràcies, Laura, per haver vingut. Espero que hagis gaudit i que, si sempre que vulguis, pots tornar aquí. Merci, Carlos. Laura Torrella. Sento la marca dels teus dits esprement els contorns del meu cor. I ja no em sorprèn, ja no em sorprèn. Vindrà el silenci insospitat per esberlar-te els records d'aquell lloc. Però ja no hi seré, ja no hi seré. Nits d'agost sense la teva escalfor, nits d'agost sense els teus ulls color mel. Duràs les lletres del meu vers. Acabem d'escoltar Nits d'agost de Pol Tudela, una cançó nostàlgica i lliure de drets. Gràcies a això la podem posar, perquè de moment no té discogràfica, no, Pol? Exacte, està autoproduïda, per tant, els drets estan aquí. Doncs Pol Tudela, senyores i senyors. Gràcies. Vols afegir alguna cosa sobre Nits d'agost? No, bueno, és que de fet, tio, o sigui, ara que l'he escoltat, i a més amb aquests cascos que estan bastant guapos, ara se sent molt bé, estava pensant que trobo faltar el bateria, que és amic meu i que està vivint a Alemanya, i és que he pensat en ell ara, tio, m'ha fet molta pena. Bueno, no passa res. No, està molt posaré, bé. però és que m'ha fet pena perquè he pensat, és que està vivint a Alemanya, està d'Erasmus, no s'ha mort, però vull dir, com, en plan que, el trobo a faltar. Res, és igual. Seguim endavant. Bé, crec que toca bastant amb el que parlàvem abans, no? Les xarxes de suport, les amistats, sí. Alguna cosa ha sortit abans així. I la ve de marxar, anem una mica... Digues? I la ve de marxar, però bueno, és igual. La ve de marxar. També és un altre tema que podem parlar un altre dia, si vols. Sí, és que no hi ha temps. No hi ha temps. Tu ens parlaràs en general de literatura i música i avui vens a explicar-nos que... Sí, poesia... Sí. Aquí jo tenia una turra mítica que la resumiré perquè és que si no és que no hi ha qui es llegeixi això. Però sí que volia començar com una cita de Gramsci que a mi m'agrada molt, que diu el vell món es mor, el nou triga a aparèixer i en aquest clarobscur sorgeixen els monstres. I és com sento que almenys tant artísticament, que és com el meu camp d'especialitat i tal, com més també políticament, crec que estem en el punt en el que Gramsci pensava quan escrivia aquesta cita. O sigui, crec que estem en un moment de transició, no sabem massa cap on anem i hi ha moltes coses de la nostra generació. Jo, per exemple, penso model relacional,
o sigui, hi ha model relacional, precarietat laboral, coses que són bones i coses que són dolentes, però que en tot cas difereixen moltíssim de la realitat dels nostres pares. L'altre dia, la meva iaia, que té 95 anys, em deia ai, Polete, és que a veure si entres d'aprenent en algun taller. I jo, iaia, però és que... O sigui, sí, soc músic. Sí. Bueno, un taller de músic. Ja, però al taller de músic, sí. El taller de músic vaig entrar-hi d'aprenent, de fet, pagant molts calés, cago en Déu. Bueno, en fi. Llavors, res, havia pensat de portar-vos una miqueta, doncs, parlar-vos del paradigma literari una mica d'ara, perquè crec que sí que hi ha una falsa... o sigui, aquesta cosa de que apareixen els monstres i tal, crec que hi ha com una sensació general, no sé si ho compartiu vosaltres, en plan, però hi ha una sensació general de que el català s'està morint, està mort ja, o sigui, aquest podcast és l'últim podcast en català, i la sensació de que... I espera't, perquè... Clar, i la sensació de que la cultura catalana està morta, però en canvi tinc la sensació que hi ha gent molt top, fent coses molt top, s'estan traduint novel·les al català, o sigui, originals en català a altres idiomes europeus, més que mai, i llavors és com una mica reivindicar, tio, tenim bona gent fent coses guais, tio, com creguem-nos una mica. I res, ho havia agrupat en 2 grups, ho faig molt ràpid perquè no llegiré la turra que tenia, perquè és que vaya turra que havia preparat aquí. Però res, bàsicament tema, o sigui, hi ha com, al meu entendre, hi ha com 2 corrents ara mateix, la que davant d'aquesta realitat una mica distòpica se'n van i se fan una cosa com escapista. En aquest sentit hi ha la Mireia Perdó, Pol, li estàs fotent unes hòsties a la taula. Uah, tio, perdó. Gràcies, perdó, gràcies al control de so. Moltes gràcies, li estic fotent unes hòsties. Bueno, en fi. Perdó. Torno. No, tranqui. O sigui, bueno, aquí volia reivindicar això, la Irene Solà, com a gran figura en aquest sentit. L'heu llegit, la Irene Solà? Bueno, sí. Canto jo i la muntanya balla. Exacte, el Canto jo i la muntanya balla, i l'altre, el nou, el de Et vaig donar ulls per mirar les tenebres, que bàsicament és això, és com davant d'aquesta realitat molt fosca, pues, se'n van a un món rural que a més a l'autora li resulta propi, i crea un món absolutament diferent en el que, diguéssim, tot és possible, i realment ha creat un univers riquíssim aquesta dona. O sigui, el Canto jo s'ha fet a moltes sales de teatre, moltes coses, s'ha traduït en molts idiomes, vull dir, com que està guai reivindicar-ho. En aquest sentit, també fa poc vaig llegir una novel·la bastant poc coneguda d'una noia que es diu Berta Creus, que es diu Fins l'última pedra, que em va agradar molt i que també parla molt d'aquestes coses, i bueno, que res, la recomano aquí, no sé si he de recomanar o no. Sí, endavant. Vale, i llavors, res, també hi ha en aquest grup de gent que s'escapa una mica, i jo crec que el Paul Wash, bueno, que és bastant també com conegut, i que ell conrea una miqueta el que jo li he dit com distopia, que és pues, això, no? Que protagonistes en un món en runes que és anàleg una mica en el món en el que vivim, similar, s'assemblen coses, però evidentment hi ha guerres i conflictes que no existeixen en el nostre món, no? I que, bueno, que era una cosa que jo crec que era xula. I res, per passar, llavors, el segon grup, que seria... Tenim 2 grans grups, un és els escapistes i el segon. Exacte, seria com el grup dels realistes, que és l'equivalent als Hemingways de la nostra època, diguéssim, que, ostres, hi ha gent molt xula, o sigui, i jo aquí volia destacar la Eva Baltasar, sí, exacte, amb allò de... Bueno, l'última novel·la que ha tret és increïble, i trobo que, a més, o sigui, parla del nostre món. Bueno, és que llegiu-vos-la, please. O sigui, de debò, és esfereïdor. Ho farem. I res, i en aquest sentit hi ha una sèrie d'autores més menors que també volia dir com menors en popularitat però no en capacitat literària, com l'Eva Piqué amb Baterratge o la Blanca Busquets amb Els dies robats, que són... Ja li que estic cardant hòsties a la taula un altre cop, és que ho sento, ara ho sento, jo t'ho juro que ho sento. Vale. I res, això, que són 2 autores que són molt xules, o el Juanma Díaz, que és amic meu, Juan Manuel Díaz, que ha escrit una novel·la que es diu Els quadrons de la mezquindad, que també és també parla una miqueta d'això, el realisme relatat tal qual és aquesta societat, perquè realment tratant-la tal qual ja hi ha un punt de distopia en això. I ja està, tu. Doncs, no, ja està. I Déu-n'hi-do, I noms que veig aquí que no has pogut dir, però moltes gràcies. Pots seguir venint. No sé si teniu alguna cosa a dir, si heu llegit alguna d'aquestes novel·les. A mi m'ania la pregunta, perquè ara l'últim títol que has dit és en castellà, i llavors pensava com en aquesta pregunta de si la literatura catalana és la que s'escriu en català o és la dels autors catalans. Buah, temazo això, Temazo... O sigui, jo sí que crec
Jo no tinc la resposta d'això. És que a vegades la gent vol... Vaya, Pol. Hi ha respostes, la gent vol respostes i tu... Sí, no, però és que la gent vol reels també. En aquesta època de talls, tio, vols un reel amb 15 segons et responc la vida. Pues no, ho I a sento. més un titular que no representa com la teva manera de pensar, saps? Et fan una pregunta del que no saps, la cagues i posen això com si fos el resum del que tu creus. Per això guanya el Milei. És que, clar, o sigui, jo penso que no, o sigui, realment no tinc la resposta d'això. Sí que penso que en aquest món en què el català és una llengua com minoritzada, diguéssim, sí que penso que està guai reivindicar la cultura catalana escrita en català. D'aquí a fer una lectura superidentitària i dir que la gent que és catalana i que s'identifica com a catalana, nosaltres diem, pues no és catalana, home, això és una mica fatxa, no sé, jo què sé, en plan, si tu dius que ets català, pues seràs català. Jo qui sóc jo per dir-te res? Però t'estàs ficant tu en el jardí, eh? No, però és que estic d'acord amb mi mateix, és una cosa que he pensat molt i és això, o sigui, jo crec que no som ningú per dir-li a algú català o no català, però sí que trobo que val la pena reivindicar la llengua que està minoritzada, que és la catalana. Vale, m'agrada. Molt bé. Alma. Mira, el tema del català és interessant perquè, de fet, el meu terre va anar d'això. En sèrio? Wow. Sí. I sento que tant en la literatura com en la música, que m'estic fixant sobretot, és com que hi ha artistes superinteressants en català, la música, la Julieta i tota aquesta gent, i realment la gent és com que es queixa molt de que el català s'està perdent i tal, però com que no fan res com per canviar-ho. Només perquè és en català com ja deixen d'intentar-ho i no sé, em fa molta ràbia, realment és una cosa que no entenc. Clar, perdó, i la Julieta, per exemple, va sortir, és que no me'n recordo, però no sé què Sessions, va sortir com en un vídeo que ha rolat per tot el món, vull dir que hi ha gent catalana, tio, fent coses molt xules, la Rosalia canta en català a vegades, vull dir, que jo què sé, saps que, vale, sí, és una llengua minoritzada, però, joder, també aprenguem a valorar els nostres artistes. L'altre dia sentia una influencer, no sé, algú que està per Instagram, que és del teu ram, es diu Filòloga de Guàrdia, vale. que fa divulgació de temes de català i tal, i que justament feia un reel explicant que precisament si publiques en català arribes a gent que està buscant aquest nínxol de contingut en català que no existeix en altres, o sigui que sí que el trobes en castellà o en altres idiomes, no? I que precisament que bé fer-lo créixer aquí. Total. Doncs Pol Fernández Tudela, senyores i senyors. Moltes gràcies. Un aplaudiment, pots venir sempre que vulguis, això és casa teva. I també tenim amb nosaltres, com dèiem, l'Alma. Alma, tu ens vens a portar sempre una proposta, no?, pels nostres convidats d'avui. Bé, la meva secció estarà breu, però bàsicament us llegiré 4 titulars de 4 diaris diferents i la gràcia és que intenteu endevinar de quin diari estem parlant, així per relacionar-ho una mica amb el periodisme. Tenen una temàtica comuna? Sí, aquest cop parlarem de l'individualisme, així com més general. Com el tema de la Laura. Sí, aleshores, és una mica confús, però a veure si... No, mola. Vale, llegeixo la primera. ¿Es la soledad más común en los países individualistas que colectivistas? Vale, tenim el primer. Ens donaràs possibles respostes o...? No. És obert, Wow. A ver, ¿el paso no repetir? ¿Es la soledad más común en los países individualistas que colectivistas? Vale, en castellà això ja descarta algú. Clar. Sí. No? Suposo que no hauràs posat la versió en castellà de l'Ara. La meva primera intuïció em deia 20 minutos, però de cop individualistes i col·lectivistes és algo com una paraula molt culta per ser el 20 minutos. Llavors, no sé. Perdó, és que clar, no m'he de ficar en jardins. Joder, és que jo què sé, jo soc músic. Jo diré Mundo Deportivo. Perquè sempre tenen... No, però és que sempre tenen articles molt random. Ja, és veritat, això, és veritat. Vale, vaig a la següent i després dieu. Després les vetlles, o com? No, dic les 4 i... les 4 són del mateix? Són de diferents diaris, els 4. Però llavors no fem... Bueno, va, si voleu fer una... Vale, va. Sí o no? Sí. Digues tu, jo he dit Mundo Deportivo. Ostres, estic una mica en blanc, jo, la veritat. És que fa molt que no segueixo diaris. Vull dir que els que segueixo crec que no són aquests. No acaba de ser gaire. Les vetllem? Podria ser La Vanguardia. El Confidencial. Déu-n'hi-do. No sé què és el Confidencial. En serio. Ja tens deures. Bueno. Següent. La felicidad es mucho menos individualista de lo que la gente cree. La felicidad es mucho menos individual. La Vanguardia. Una típica contra de La Vanguardia, eh? Ja, clar, pot ser una contra. ¿Alguna vez respuesta o desvello? Ok, Diario. Vale.
Buah, és que ni puta idea. Bueno, El Periódico. El Periódico. No, La Vanguardia, El Periódico... Ho havia pensat, t'ho juro, Va, ara dius un i fem 3, 2, 1 i diem perquè... O sigui, vale. I responem perquè si no ens allargarem molt. Vale. Egoísmo de náufragos, ¿por qué somos cada vez más individualistas? Egoísmo de náufragos, Porque somos cada vez más individualistas. Dic, Aquest ha ser... 3, 2, 1... El País. No sé, l'ABC. Diario.es. El País. ¡Vamos! Y la última. Lo mejor que describe la situación actual es el individualismo de masas. Aquest és que més que són... 3... Sí, però una mica sensacionalista, eh? Ja. 2, 1... La Marea. El País? 20 minutos. El diario. El diario.es, eh? Diario.es, vale. O sigui, hem quedat 1-0. Exacte. Us he fundit. D'aquest primer... Per molta diferència. D'aquest primer concurs, guanyadora la Laura. Doncs fins aquí hem arribat. Moltes gràcies per acompanyar-nos i esperem que us ho hagueu passat bé, que hagueu après coses o com a mínim que us haguem fet companyia. Generació Perduda, un cabaret radiofònic pensat al bateria a la dutxa, el podcast napotista que t'acompanya a la soledat. Moltes gràcies, Laura Torrella. Merci. Pol Tudela. Alma Rodelgo. Gràcies a l'Oriol Garcia i a Júlia Amores des de la Peixera, a la Universitat Pompeu Fabra i al Diari de Barcelona per permetre aquest humil espai i jo, Carlos Bueno. Sí, grande. Això ha sigut tot. Arrivederci! I'm not afraid